Efervescència. T'omples una copa de cava i embesses l'ampolla sobre el cos. El raig explota bombolles plenes d'aromes florals que regalimen com rierols cap a la copa desitjada. La llengua humida i freda, mentre els llavis encesos amb efusió de sabors, contrast de temperatures, combinació de fruits vermells, sensació de plaer escumós. L'harmonia envolta el maridatge, els llavis es refreden i s'escalfen, la llengua llisca, fresca i suau, el cava desprèn l'esperit vital, el desig de les boques inverses, i brindem en un tast a cegues. Mans càlides. Li agrada jugar amb els meus pits i sento el zel d'unes mans càlides que em pincen i em premen els mugrons, que s'exciten obertament endurits. Em captiva com em ressegueix el cos i es recrea amb la llançaria i em delecta el tacte de la mà que m'assaboreix completa. I li deixo els dits ben ensalivats i els oriento sota l'encaix que em vesteix els llavis humits i me'ls s'amanyaga plàcidament. Bona nit a tots i totes. El meu poema, bueno, el meu no, el del Miquel Cartró, es diu Brindis. No, ja el veig bé, ja. Sí, però si no em marxarà pel bé. I ens aboquem cava a les boques i les llengües el recullen i juguen. I t'agafo els pits i en faig copa i et xuclo els mugrons endurits i assaboreixo els matisos aromàtics, el melic i el calç entre les cruixes. I et gires i vols que em serveixi un tast impúdic entre les natges. El fred del cava t'estremeix, la llengua càlida t'inflama, t'absorbeixo la corona i els llavis, escumós, fresc i viu en boca. I flueixen sospirs febrils que desprens com bombolles, escuma fina i incessant, que alliberen gemecs volàtils, desbrujada en un joc vertiginós, platòrics d'un tast luxuriós. Textures. El voyeurisme flueix i s'esmuny entre combinacions sinuoses, formes femenines i masculines obertes a la imaginació. L'erotisme vesteix la nuesa amb encaixos subtils i sensuals, de dolça seducció afrodisíaca, una incitació al joc sexual. La llançaria venç la nuesa i la decora amb luxúria. La curiositat altera els sentits i transforma els cossos en desig. Varietat de formes i textures, cuir, làtex, seda, transparències. Nuesa tatuada d'homes i dones s'inspira en passions brodades. Tangues, lligacames, mitges i pantis, bodis, cotilles i talons d'agulla llueixen peces de gent provocateur, coqueteria i fetichisme al setí. Sento la delicadesa de les mans, els dits em ribategen els pits, s'adeliten circumvalant-los, el fermat cedeix i esclaten. Carícies. Una coreografia de mans s'entrellacen i s'esmullen a cada racó del cos. No hi ha espais íntims. Intercanvien carícies. Frecs suaus, lleugers. Pessigolleig interiors, fantasies humides. Llavis. Llavis sotificats. Amb tons d'alta intensitat. Són fars cautivadors que xiuxillesen desig. Sensuals,
e irresistibles. Embelleixen les boques en curves sinuoses, impregnades de passió. Xim-xim. Cruix la sala amb un xim-xim, surfeig de llamecs, sospirs, compàs de gestos i mirades, la pell sobre el setí. La promiscuitat recíproca es prem al màxim cada instant i s'alliberen sons profuns, ritme, xilau a l'escena. Es diu Instint. Espero que després de sentir-lo els instints brollin. Diu així: macarona i ens besem. Matança el membre als llavis, afany instintiu i febril. I ens dibuixem un somriure. M'hi acosto delicadament, gairebé sense tocar-lo. El subjecto amb els llavis i l'apunto amb la llengua. Un tímid tast ensucrat desperta sensacions. El mossego, el sorprèn i l'ansietat augmenta. Li agrada el joc sense filtres. El llepo subtilment, petits tocs afables i humits. I creix amb l'excitació. M'instiga i em suplica. I la boca transigeix i el succiono fins a la gola i sona Don't Stop Me Now i transita per la boca a un ritme ascendent i fluid, essència de la dansa, agitada, potent i densa. Les mans i el front i una fredor m'impregna densa i asfixiant, inert i recelós. L'ànsia m'estremeix. T'oferiràs en un escenari llençols i coixins setinats, llum i música sedosa, i aflores glamurosa com una cortesana i desprens un nou encís que alliberes exuberant. La pell llueix fresca i radiant amb un roig insolent als llavis i reflexos marins a la mirada, lluminositat enigmàtica. El cos veu l'elixir de l'atracció amb notes fresques de xampany, exquisides i delicioses, la fragància del festí. Vol seduir, ser seduïda i t'afalaga, cocó d'imer. Puntes i transparències et perfilen les corbes naturals. La llançaria, desafiant, amb filigranes sofisticades, pinta tots màgics a la pell i impregna la imaginació. Irradies una gran bellesa, sinuosa i esplèndida, feminitat en el moviment incita a saborir-te. Ets el nèctar de l'erotisme. Fas emergir batecs d'emocions, fantasies i jocs lubrificants. Et sents segura i disposada. Ets protagonista i ets present a l'abast de mans, boques i cossos, d'homes i dones que t'observen amb una màscara lasciva. Una ampolla de cava, dues copes de cristall, un espelma vermella i una safata amb bombons a la petita taula de marbre. L'onatge
paisatge harmonitza la nit i brindem respectuosos amb el silenci de les mirades, la dolçor de les carícies i l'efervescència del desig. I ens assaborim tots els matisos, l'essència de cada instant, la fresca cremor de les boques, la fragància afrodisíaca i fines notes confitades. I ens despullem amb elegància, subtils i sense pressa, com una bombolla gràcia, sofisticada i persistent, d'un cava de criança. El far emet la cadència, amb centelleigs brillants, reflexos cristal·lins que lleugers ens compassen en una fusió prolongada. I ja que fem maridatge, un que vaig titular Maridatge a la platja del Far, que els amics d'aquí ja sabem que s'hi va fer. S'hi anava a fer. Gaudim de cada instant, ben particular i únic, que el destí ens obsequia. Asseguts a la sorra, el vaivé de les ones ens amanyaga els peus. Brindem en cava fresc, aromàtic i intens, i assaborim el tast. Cada bombolla, un vers, persistent i expressiu, que ens exalta els sentits. I destriem els mots, líquids i cristal·lins, per paladejar el cant que ens delecta i commou quan fruïm, maridats, a la platja del Far.